Acabo de tancar un precontracte amb Berlín, però proposen un altre repertori. Dvořák. Fa anys que no toco Dvořák. 15 anys, per ser exactes. I tu com estàs? I la mama? Sin novedad en el frente. Avui em fa una mica de mal aquest braç, però no és res, ja t'he dit que no he dormit bé. Felicitats, ha estat un bon concert. Gràcies. Rovira. Abel Costa. Aquí també li fa mal? Sí. Aquí? També. Carla! Sorpresa. Abel, avui no vull dormir sola. Julià, estàs bé? He vingut fins aquí i no em diràs la veritat? T'omples la boca de paraules grandiloqüents i et penses que ho saps tot? Però si ni tan sols és capaç d'enfrontar-te allò que tu vols? Suposo que ja no te'n recordes massa de la meva infància, no? Al cap i a la fi tampoc no la vas disfrutar gaire. A ta mare l'he cuidat tota la meva vida. Qui l'ha de cuidar millor que jo? Li donaràs tu el menjar a la boca? Li canviaràs els bolquers? Mira que ho intento, però no aconsegueixo.